Fa molt de temps, en un poble de Marroc que es deia Nador, vivien una xiqueta i un xiquet que es deien Màlia i Farid. Una nit d'hivern, quan anaven cap a sa casa, es van trobar un tros de fusta que brillava. Camina que caminaràs, van veure una escola en runes que mai havien vist. Els xiquets tenien molta curiositat i van entrar a jugar. Al fons de l'escola van trobar un mag preocupat perquè havia perdut la seva vareta màgica. Màlia li va preguntar: «És aquesta la teua vareta màgica?» «Sí, moltes gràcies per trobar-la. Us recompensaré donant-vos un poder, una bola màgica». Els xiquets es van quedar sorpresos perquè el mag els va dir que amb eixa bola podien viatjar a diferents parts del món. Primer van anar a Polònia, on van menjar una bona macedònia. Després van anar a la Xina, on van aprendre el ball de la gallina. Després van anar a Canadà, on van visitar les muntanyes del volcà Guananà. Per últim, van visitar Egipte, on dins d'una piràmide van gaudir d'un eclipsi. Després d'aquest viatge, van tornar a Nador. Van contar tot el que havien vist i van compartir amb la família i amics la seva alegria. I per a que tothom conegui les diferents cultures del món, van escriure aquest conte.